I tornem ja cap a Lleida, on es fa un dels molts actes que es fan a tot Catalunya amb motiu del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Laura Soler, em sembla que ja ha començat aquest acte. Bon dia, endavant. Hola, bon dia, Helena. Doncs efectivament fa pocs minuts que ha començat aquest acte. En aquests moments la presidenta del Col·legi Oficial de Metges d'aquí de Lleida, Rosa Pérez, està fent una introducció d'aquest acte. Està explicant que fa més de 30 anys que el Dia Internacional de la Violència envers les Dones es va anomenar a Bogotà en una trobada feminista d'unes dones. Va ser quan va ser declarat aquest dia. Està explicant això en aquests moments i després llegirà el manifest en Jordi Duran, que és el president, el director artístic de Fira Tàrrega. S'ha escollit precisament en Jordi Duran perquè, com recordem, aquest any hi va haver una víctima, una nena, l'Alba, de 14 anys, que va morir a mans del seu nuvi de 18 anys a començaments d'octubre. I és per això que aquest any el manifest envers la violència de les dones el llegirà en Jordi Duran. Ara, en aquests moments, estan interpretant una peça musical que la interpreten 3 estudiants del Conservatori de Música. Aquest acte consisteix en llegir aquest manifest. És un acte en què hi participen l'Ajuntament de Lleida, el Consell Comarcal del Segrià, la Diputació, la Generalitat, la Universitat de Lleida, també la subdelegació del Govern, així com entitats i associacions d'aquí de Lleida. Pensem que a Lleida hi ha més de 40 associacions que són de dones. A Lleida també, entre el 2003 i el 2013, hi ha hagut 10 víctimes mortals. Són víctimes que avui aquí se'ls ret un homenatge. Pel que va d'any, a Lleida, des del gener fins ara, hi han atès 60 víctimes, aquí en aquest casal de dones, en aquest servei que tenen les dones maltractades, han atès 60 persones i més d'un centenar porten aquest dispositiu mòbil per avisar en cas que tinguin algun problema de maltractament. Després d'aquesta interpretació musical, serà quan es llegeixi aquest manifest amb un dels actes en commemoració de les dones víctimes de maltractaments, actes que es fan arreu de Catalunya. Aquí a Lleida han començat a les 11 del matí, però també a les 12 es faran actes a diferents llocs de Catalunya, com a Barcelona, com a Girona, com a Manresa, i a la tarda també a moltes altres localitats de Catalunya. L'acte acabarà amb una entrega floral que es farà en un monument que hi ha aquí en aquesta plaça, que és la plaça dels Fanalets de Sant Jaume. Es farà una ofrena floral en aquest monument que es diu Llàgrimes per tu. És un monument que va fer un escultor d'aquí, de Lleida, en Rafael Borlança, i quan finalitzi aquest acte, totes les institucions i totes les persones que s'han aplegat en aquesta plaça vindran fins a aquest monument per retre homenatge a les víctimes. Un monument que està engalanat amb totes les labors que han fet amb ganxet les persones que participen en el casal de dones. Més de 200 persones han engalanat aquesta estàtua feta per aquest escultor local. I aquests són els actes que es fan aquest matí aquí a Lleida. Gràcies, Laura Soler. Doncs això és el que s'està vivint ara mateix a la ciutat de Lleida, un dels molts actes que es viuen arreu de Catalunya amb motiu del Dia Mundial contra la Violència de Gènere, un dia que ens deixa unes xifres que volem repassar, i és que unes 15.000 dones a Catalunya són víctimes d'aquesta violència. Es creu, però, que la xifra podria ser encara més alta perquè, com dèiem, només una de cada 5 en aquests casos de maltractament s'atreveix finalment a denunciar el seu agressor. L'Alba Alfagema és coordinadora de la Unitat de Suport a les Víctimes del Departament d'Interior. La Montserrat Escudé és cap del grup central d'atenció a les víctimes dels Mossos d'Esquadra. I, d'entrada, explicar una mica aquestes xifres que tenim. Baixen les denúncies, ens trobem en una situació, en un context de crisi econòmica. La crisi explica aquesta falta de denúncia en aquests moments? O podem pensar que hi ha menys denúncies perquè realment hi ha menys maltractaments? No. No, el que és importantíssim és això, aquest apunt que fèiem, que realment les denúncies que ens arriben a Mossos d'Esquadra realment no representen
ni, podríem dir, ni un 30% de la violència que existeix realment als carrers de Catalunya. En aquest sentit, les dades tant són aquí a Catalunya, a nivell de l'estat espanyol, a nivell d'Europa també. Per què? Perquè és un tipus de violència en la que hi ha uns vincles afectius, on hi ha molt de control, hi ha molta por a l'hora de denunciar i, per tant, què provoca? Doncs que les dones moltes vegades no s'atreveixen a denunciar. En aquest sentit, què passa? Que, a més, la conjuntura social i econòmica que estem visquent provoca que quan tu t'estàs plantejant fer un canvi, fer una separació i començar un projecte de vida nou, necessites, en certa manera, uns recursos que t'acompanyin, ja sigui d'habitatge, una situació econòmica prou estable, a més, feina, una sèrie de recursos també del teu entorn familiar, que en un moment donat que tu puguis necessitar un cop de mà, un acompanyament, també et puguin donar una resposta. Ara mateix què ens trobem? Doncs que si la crisi està colpejant d'una manera generalitzada amb aquestes dones i aquests contextos, encara està colpejant més. Llavors, què fa? Que estem fent com un pas enrere en el sentit que estem invisibilitzant més encara aquesta violència. Perquè què passa exactament? Que la víctima depèn econòmicament del seu agressor i, per tant, això encara la condiciona més a l'hora d'anar a denunciar? No sempre les dones, perquè hem de tenir molt clar que no hi ha un perfil clar, que no totes les dones formen part de... A vegades tenim en l'imaginari col·lectiu la idea de la senyora que pateix violència, o la noia o la dona que pateix violència, que és una persona sense recursos, que no té feina, que es dedica a la llar. I no, hem de trencar amb aquesta idea. Hi ha moltes dones que tenen estudis, que tenen la seva pròpia feina i que realment tenen una posició social i econòmica, podríem dir-ne fins i tot bona, en molts casos, i que estan patint violència. El que passa és que no únicament el tema econòmic, sinó també una mica els recursos que poden trobar-se. I a més, evidentment, les càrregues familiars, els fills, les filles. Evidentment, seguim tenint denúncies, però podríem dir que respecte a l'any passat han baixat un 7%. I van en la línia que també està passant a l'estat espanyol. També han baixat un 9%. Però això és desesperant. És a dir, veure que una xifra es redueix i no poder pensar que és gràcies a que no hi ha un major maltractament i que tots plegats estem prenent consciència d'això, sinó que, justament, sí que hi ha el maltractament, però no hi ha l'atreviment a la denúncia. I això també suposo que us baseu en el fet que hi ha dones agredides, que es dona el cas, que no havien denunciat prèviament el seu agressor. Quan la dona arriba a denunciar, sergent, la situació ja és pràcticament insalvable, està la situació molt al límit? Ens trobem molts perfils de dones en el moment en què arriben a la comissaria. Hi ha dones que estan en una situació de violència, que acaba de succeir l'episodi físic generalment de violència, i aquestes dones fan el pas de venir a comissaria i denunciar. Aquestes dones és molt important tot el procés que porten al darrere i el fet que tinguin la voluntat i el reconeixement que són violències i de demanar ajuda a la policia. Però després tenim un altre perfil de dona, que és quan l'actuació policial ve d'ofici, és a dir, avisen uns veïns, s'han sentit crits, hi ha una actuació d'ofici. I en aquest sentit, l'actuació d'ofici és amb independència de la voluntat o no de denúncia de la dona. En aquests casos, l'acompanyament encara potser ha de ser més proper amb aquestes dones, perquè no sabem fins a quin punt, o algunes d'elles poden que no estiguin en el millor moment per denunciar, elles mateixes no hagin fet el procés de reconèixer-se com a víctimes, i per tant el procés de denúncia sempre en tots els casos és molt dificultós, però en el cas de la violència de gènere, per totes les característiques i les relacions que s'estableixen entre agressor i víctima, tal com ha apuntat l'Alba, ho fa encara un procés molt més difícil, que a vegades en el moment d'arribar al jutjat s'atura. A vegades continua i a vegades s'atura, i aquest és el taló d'Aquil·les que tenim. Dius, denuncien quan hi ha hagut la violència física, però clar, durant tot aquell temps hi ha hagut violència psicològica. Com es determina aquesta violència psicològica i què fa que una dona vagi a presentar una denúncia quan el que s'ha exercit sobre ella sigui violència psicològica? S'atreveixen, ens atrevim les dones realment a fer aquest pas? Clar, això que comentes és clau que es tingui molt present, que la peça clau de tot el procés és la violència psicològica. Aquí hi ha tot el problema. I què passa? Que les campanyes de sensibilització que s'han anat fent han posat molt d'èmfasis en tota la violència física, que evidentment és la que pot tenir les conseqüències més devastadores, en els casos més extrems. Però moltes vegades, quan tu fas el procés d'atenció psicològica a aquestes dones, elles t'ho manifesten. El que és més dur per elles és trencar aquest vincle afectiu, i és que tota aquesta violència psicològica que ha intentat destruir-les a nivell més íntim, la seva pròpia personalitat, i que les ha establert en una situació constantment d'aïllament, de por, amb un control extrem, si tot això no es treballa, el que comentava la Montse, evidentment els processos, llavors, processos judicials, els processos de sortida són molt més complexes.
Clar, en aquest sentit, elles moltes vegades, si no s'ha exercit la violència física, no senten moltes vegades reconegudes per part de l'entorn o per part de les institucions, a vegades, com a dones que estan patint violència. I en aquests casos, llavors, quan una persona no ha arribat al punt de la violència física, però està sent víctima de la violència de gènere, què pot fer? Quines mesures d'autoprotecció pot fer per evitar arribar a aquest estadi físic que encara és pitjor? Què recomana a les dones? Han de tenir en contacte amb una amiga? Han d'estar comunicades amb vosaltres? Quins seguiments es fan a aquestes persones? El que es demana és que en temes de violència psicològica sempre o quasi sempre en situació de desequitat, és a dir, quan hi ha una violència en què la dona és víctima en situació de desequitat respecte a l'agressor, sempre anirà més. La violència mai tira endarrere. Per tant, trencar aquella relació. El consell és trencar. El que passa és que, el que deia l'Alba, la violència psicològica és tan refinada, és tan sofisticada, les microviolències que s'exerceixen contra la dona la deixen en situació, a vegades, d'inacció total. Són dones que tenen la síndrome de la dona maltractada, d'acord? És molt típic aquesta situació d'indefensió, d'inacció de la dona, que trenqui. I si no és capaç ella de trencar, que busqui ajuda. Hi ha recursos. Quina és la relació, en el cas d'una dona que té una vida plena, activa, a nivell laboral, quina és la seva ubicació en aquest altre món un cop és lluny del seu agressor? És una integració plena? La dona pot desenvolupar la seva vida i la seva activitat i, per tant, deixar en una situació de perplexitat al seu entorn en el moment en què l'entorn se n'assabenta que ella ha estat víctima de violència de gènere? Clar, això és un dels problemes que teníem, perquè una mica lligat amb això que comentàveu, una de les recomanacions que se'ls fa, sobretot a les dones, és que ho expliquin, és que trenquin el silenci. Però què ens passa? Que si elles donen el pas i no es troben algú que entén que aquella dona, tot i que tu, el que comentaves, amb el seu dia a dia no diries mai que respon a aquest fals patró que ens hem creat de la dona víctima, sinó que és una dona que desenvolupa a nivell laboral sense cap problema, està integrada al seu entorn laboral, etc. Que ens ha passat algunes situacions que ho expliquen i llavors només falta que et trobis a tu et passa una cosa d'aquestes, però sí, no pot ser, no ho diria mai, no dones el perfil, el teu marit és una persona excel·lent. Llavors, què passa? Que aquí es troben una porta. I, a més, també la culpa i la vergonya que moltes vegades senten moltes dones, perquè socialment encara no hem integrat que això és un problema de seguretat ciutadana, és un problema de tots i de totes, no és un problema de dones i que afecta a unes dones vulnerables i febles. No, això pot passar a qualsevol dona i això és una cosa que hem de tenir molt present, perquè és que cap de nosaltres som immunes, perquè estem parlant d'un tema emocional. Aquí no valen ni estudis ni carreres professionals, no, és un tema afectiu en el que de mica en mica, a més, la violència es va construint a poc. El primer dia mai hi ha una agressió física ni hi ha un crit, et van com controlant, et van com tallant les teves quotes de llibertat, però a poc. I, a més, fent-te sentir al final que tu tens la culpa i la responsabilitat d'allò que passa. Us trobeu en molts casos en què la víctima fins i tot arribi al cas que protegeixi el seu agressor, en el sentit de dir que potser ella no ha denunciat, però hi ha un entorn que s'ha donat compte que hi ha unes actituds que criden l'atenció i que, per tant, a través de l'entorn s'han posat en contacte amb ella per fer-li veure, per cridar-li l'atenció, i elles s'han tancat en banda? Això passa. Sí, passa i passa sovint i en les actuacions policials amb els companys de les unitats de seguretat ciutadana que van als requeriments policials, t'ho comenten, és que a vegades vas a domicilis, òbviament que hagis estat alertat per una tercera persona, per uns veïns i tal. Perquè aquesta és la funció de les terceres persones, que ho podem ser tots en un moment donat. Tots ho hem de ser. Ho hem de ser. De poder alertar que en aquest domicili passa alguna cosa. No callar, no ser còmplices, denunciar, explicar... No dir, no em vull posar on no em demanen, que aquesta també és una actitud prudent que molts potser podrien caure, no? Podríem dir d'irresponsabilitat, perquè moltes d'aquestes dones no demanaran elles ajudes perquè no són conscients ni del risc que pateixen. No tan sols de la situació, sinó ni del risc. I el que comentàvem, els companys de seguretat ciutadana t'expliquen, arribo a un domicili i la víctima no col·labora. I és molt important, en aquest sentit, fer una tasca de formació amb els propis agents del cos, perquè si no saps de què va el tema de la violència, això a vegades sovint pot generar en alguns efectius fins i tot frustració, no? De dir, com és possible que és obvi que hi ha una situació de violència, danys al domicili i aquella dona no m'està col·laborant amb l'actuació policial. Ens està trucant en aquests moments la Maria des de Mollet. Maria, bon dia. Bon dia. Expliqui'ns el seu cas, endavant. Bueno, jo soc senyora maltractada, 42 anys de maltractament. Vaig perdre
vaig perdre el judici, em van dir que jo no tenia la raó, total, que vaig tenir sempre el maltractador al costat de casa, i és encara avui, després de 5 anys, que ell continua estant al costat de casa i jo amb unes tisores al bolso. Jo crec que per aquest motiu moltes dones no ho diuen, perquè si jo hagués sapigut amb tot això que m'havia de trobar, no ho sé si ho hagués dit. Maria, vostè 42 anys, dona maltractada. Què passa en el judici? Per què vostè perd el judici? El judici, primer, el que fan d'ordre d'allunyament, sí, a ella li van posar una ordre d'allunyament, 300 metres, que també ho trobo un pèl ridícul. Després, quan va venir el segon judici, jo vaig perdre. Per què? Perquè van dir que jo, després de 42 anys de maltractada, amb un estudi psicològic, amb els fills, que van anar, esclar, van dir sempre la veritat, que jo no tenia la raó, que a mi me sabia una senyora, diguéssim, venjativa, com si hagués volgut venjar del meu ex. Per tant, doncs no em poden donar la raó a mi. Com la maltractava psicològicament la seva parella? Psicològicament i físicament. I com ho feia? Com la maltractava en el seu dia a dia? Com era la convivència? En el meu dia a dia jo no servia per res. Ara tu, per què aquesta porta l'has deixat oberta si havia d'estar tancada? Aquesta tovallola no va aquí, aquesta tovallola d'allà. El saler, per què el poses aquí? Posa-la allà. Petits detalls, tot el dia, durant 42 anys. I quan no et donava una pallissa de padre, senyor mío. I vostè va denunciar quan? Quants anys van passar fins que vostè, Maria, es va atrevir a denunciar? 42. 42, perquè portàvem 2 anys de casats quan va començar. Quin turment, Maria, la seva vida. Home, per això no trobo res d'estrany que la gent no declari. És que fa por. Jo ara, però si tinc d'anar ara amb més por que no pas quan vivia amb ell a casa. Quina edat té vostè, Maria? Mana? Quina edat té vostè, Maria? Bueno, entre 60 i 70. D'acord. Maria, vostè ha demanat ajuda perquè té por? No, ja no, perquè a mi amb ell li van treure l'ordre d'allunyament. Ja li han tret. Ja es pot acostar? Ja es pot acostar sempre que vulgui. Més de 50 vegades s'ha passat per davant de casa. Després, esclar, jo tenia allò per trucar a la Creu Roja. També m'ho van treure i de seguida tot tret, perquè com que jo no tenia raó, de seguida tot tret. Tot això es va treure un cop vostè va perdre el segon judici, Maria. Exactament, esclar, perquè a mi em van dir que jo no tenia raó. Quin paper han jugat els fills? Els fills pobrets estan amb mi sempre de la vida, perquè ells sí que ho han viscut tot. I ells sí que ho van declarar que ho havien vist tot. I tampoc no va servir per res. És fort, Maria? No pengi, perquè justament m'agradaria que comentéssim aquest cas. Una dona que durant 42 anys ha estat maltractada, que ara es troba en què encara té por de la seva exparella, que no té cap protecció i que no només això, sinó que la justícia li diu que ella no té la raó. Exacte. Aleshores, en aquests casos, què es fa? Quina protecció? A nivell de societat, com podem protegir la Maria? Com aquesta dona pot dormir tranquil·la? Exacte. Clar, això que comentava la Maria és el que moltes vegades fa que les dones no decideixin al final denunciar i busquin altres mecanismes, o bé decideixin seguir amb la relació, com el que comentava la Maria, aguantant com poden, vull dir que és així de trista la realitat, o bé intentin d'alguna manera, moltes d'elles fan un canvi de vida radical, deixen els seus domicilis, el seu entorn, intenten marxar a una altra localitat i començar de nou. El que passa és que les víctimes, com deia la Maria, no són únicament elles, sinó el seu entorn, els fills i les filles, també són víctimes d'aquesta violència. Potser la Maria no se'n pot anar a una altra localitat, no sé quina és la seva circumstància. De cap de les maneres me'n puc anar jo enlloc, és que a més no m'ha passat mai, m'havia de passar un tant cada mes, no me l'ha passat mai, ja ho puc anar demanant, no, aquí no hi ha ningú que ajudi a les dones maltractades. Jo ho sento molt, però per almenys el meu cas, ningú ajuda a les dones maltractades. Per tant, que no en parlin tant i que els ajudin més. Maria, el seu testimoni realment és d'aquells que posa els pèls de punta. Crec que no deu ser un exemple únic, malauradament. Jo és el que crec, però moltes no ho diuen. Desgraciadament, gràcies per la seva trucada, perquè ens serveix una mica per posar sobre la taula també aquesta altra realitat, la de la dona maltractada que ha presentat denúncia finalment, després de 42 anys de passar por, després denuncia i la justícia no li dona la raó. Aleshores, clar, això és un cas desesperat. Desconeixem, jo del seu cas concret de la senyora no en puc opinar perquè el desconeixem. És el que coneixem, el que ens ha explicat, era prou clar. I que els fills, a més, li han donat la raó des del primer moment. Vull dir que no és allò el cas d'una dona que els fills li hagin donat l'esquena, sinó que tenia testimonis, fills que vivien a casa i veien el que passava. Però en general penseu que es donen poques ordres d'allunyament? Hi ha associacions que es queixen d'això. Catalunya és una de les comunitats que els jutges en donen menys. No sé si, des del punt de vista policial, penseu que caldria que els jutges en donguessin més. Com ho veieu?
La realitat policial és que a data d'avui el cos de Mossos fa seguiment i proteccions a 17.000 víctimes, aproximadament 17.100 i escaix, de les quals 10.149 tenen mesures judicials de protecció. La xifra no es pot entrevalorar si és poc, si és molt. Sí que és cert que a vegades les associacions parlen d'ordres de protecció. Les ordres de protecció són un mecanisme de protecció, després n'hi ha d'altres. Les ordres d'allunyament serien altres mesures de protecció, les prohibicions de residències, és molt més complexa del que és dir una ordre de protecció. Però sí que és cert que hem de seguir treballant tot, sistema policial, sistema jurídic, i el sistema judicial ja és de per si extremadament complexa, ho és el fenomen de la violència, per tant, a vegades la resposta no és la que ens agradaria, la que pot ser, però sí que és cert que nosaltres coneixem moltíssims, centenars de casos de dones que denuncien i tiren endavant. Per tant, el nostre missatge és això s'ha d'aturar i això s'ha de denunciar. La senyora de Mollet en concret, en el supòsit en què a data d'avui es continuï exercint violència, sé que és molt difícil per ella perquè té una mala experiència amb la denúncia i el procés judicial, però s'ha de continuar denunciant, perquè si no donem impunitat. El missatge que estem donant a l'agressor és d'impunitat. Sí, però com a societat, un cop caduca el que és l'ordre d'allunyament o un cop l'agressor surt de la presó, quina protecció estem donant a aquestes dones? Amb això sí que hem d'apuntar que, per exemple, el que estem intentant, a més està fent des de Mossos d'Esquadra, és que, i a més la llei catalana, la 5/2008, que és un referent a nivell també europeu i internacional, intenta garantir una sèrie de mesures i recursos a les dones, tot i que no tinguin ordre i tot i que no hagin denunciat. En aquest sentit, per exemple, des de Mossos, tot i que s'acabi l'ordre, si es valora un nivell de risc important per a aquella víctima, el que es fa és que es segueix i es manté el seguiment, tot i que no hi hagi un ordre judicial al darrere. Passa que es valoren uns indicadors a través per fer una valoració del risc objectiva. Què està passant entre la població jove? Que justament també posàvem l'alerta sobre aquesta qüestió. Estem alarmats tots plegats pel que està passant entre la gent més jove a través de les xarxes socials, el tipus d'agressions que s'estan produint. Cas de Lleida. Cas de Lleida. Cas Tàrrega, sí, sí. En aquest sentit, nosaltres el que sí que estem adonant-nos és que contra el que nosaltres podíem pensar, que era alguna més, el discurs és alguna generacional, amb les noves generacions tot això anirà canviant, tot el contrari. Realment... Va més? No sabem ben bé si va més, el que passa és que sí que ens estem trobant en que hi ha una violència molt més sofisticada, que utilitza instruments nous, com són les noves tecnologies, i que, per tant, ens permet, en certa manera, un control molt més exhaustiu sobre les noies que pateixen aquest tipus de relacions. Què ens preocupa també? Ens preocupa que no és una qüestió, una responsabilitat dels propis joves, sinó que també socialment quins models estem oferint a aquests joves. Quins models de relació estan consumint, quins models, perquè tota la violència masclista es construeix amb la desigualtat, amb el model de desigualtat que existeix entre homes i dones. I en aquest sentit ens adonem i ens trobem que realment les conductes masclistes es van perpetuant i es van repetint. Ara bé, és un col·lectiu que costa molt que arribi a una comissaria de Mossos. Sobre això que dèieu, això que incitàveu la gent a denunciar si sent els seus veïns, etc. Us diré, un dia anàvem per la ciutat de Barcelona a la nit, jo i el meu espòs, i vam veure un home que estava cascant, de veritat, a una dona, agafava els pells, l'estava pagant. Llavors vam dir, què fem? Ens hi acostem, intentem separar-los, ell més, jo darrere, i jo trucant a la policia. Llavors els va intentar separar, què fas, no sé què, i ella i ell perseguint-nos. Ella també. Ella. Ella. És el que estàvem comentant ara. Dius, ens pot passar a tots. Hi ha vegades que dius, ostres, ja espavila, desperta, no? Que aquesta va i ens persegueix, saps? Vull dir que tenia tan integrat que l'havia de pagar que... Per això és importantíssim conèixer realment els processos que hi ha al darrere, perquè és una cosa d'una complexitat extrema. Llavors, quan una dona primer de tot, el que és més difícil és ser conscient que està sent víctima d'un maltractament i reconèixer-se com a tal. Llavors, realment poder-ho expressar. I tot, a més, clar, per desgràcia, aquest tema està molt estigmatitzat i tenim unes idees, unes concepcions que realment no faciliten. I moltes vegades no és únicament el camí, la denúncia. Pot ser això, compartir-ho amb algú de la família, fer un tractament psicològic i a poc anar-la preparant. Perquè a vegades no és que elles no vulguin, o en aquest cas que tu
comentes, és algo tan complex. Aquesta noia era una esclava, tenia ànima d'esclava. Bueno, al final, fins i tot elles diuen, acaben veient una mica el món amb els ulls d'ell, no? Llavors, bueno, fins que no fas un bon treball i ell es posiciona com a tal i pren consciència, clar, és molt complicat. Però en cap cas se'ls ha de culpar d'una situació en la que estan sent víctimes d'un maltracte constant, com comentava la Maria, en fets molt concrets, però a vegades t'ho diuen, és que és una sola mirada, un to de veu, és un control constant i estàs visquent amb ell 24 hores. Entre que hi ha aquesta denúncia, que es posa la denúncia, i que aquesta víctima se sent protegida, quant temps passa? De la denúncia a la protecció poden passar segons. Des del moment en què entres en contacte amb la policia, no cal que hi hagi una ordre judicial de protecció, perquè nosaltres d'ofici fem protecció. És que això és molt important de saber. Des del moment en què una dona entra a comissaria, els companys, els Mossos, tenim tota la informació i treballem de manera coordinada amb la resta de serveis. Sabem en tot moment, pels diferents tipus de violència masclista, quins recursos es poden activar. Recursos de 24 hores, serveis d'acolliment a la llar, si necessites ser traslladada fora del teu domicili habitual, si necessites assistència mèdica, des del minut zero estàs protegit. La posada en llibertat del boig del xandall és un tema que ha creat molta alarma entre tota la població femenina, diria, tota la població, però sobretot la femenina. En aquests casos, aquest tipus de víctimes, casos com aquests que surten a la llum, com els viuen? Quan justament dèiem que totes les dones viuen aquest tema amb fa faredat, no? Doncs la situació d'una persona que, a més, a casa és víctima d'això, com viu tota aquesta actualitat que estem vivint aquests dies? Home, clar, és complexa, perquè realment és una mica el que deia la Montse, no? Quan tu fas el pas, el que comentava la Maria, decideixes fer front a un procés judicial de la complexitat que realment el sistema requereix i que, a més, per desgràcia, aquestes rutes o aquests circuits judicials moltes vegades no estan adaptats a les necessitats de les víctimes o de les dones que pateixen violència. Quan et trobes en una situació d'aquesta, clar, això pot tenir un impacte en tu. Com comentava la Maria, jo no voldré tornar a denunciar, o una dona que han estat víctimes, en aquest cas, aquest cas que comentaves, bueno, clar, genera, no ens ajuda, no ajuda. Ara bé, també és cert que, com deia la Montse, és importantíssim que segueixin sortint igualment notícies en les que dones surten endavant, en les que realment s'empresonen a persones, a homes que han comès aquest tipus de delictes, perquè és que si no sempre ens quedem amb els fets o víctimes mortals, que llavors donar el missatge en positiu, perquè sempre acabem a lo més negatiu. Hi ha moltíssimes dones, hi ha milers de dones que surten endavant i que tenen uns processos de recuperació i que tenen la possibilitat de començar de nou i que tenen una oportunitat nova i s'ho mereixen, perquè a més són persones que jo crec que els hem d'admirar perquè realment són supervivents d'uns processos psicològicament complexíssims, no? I quan se'n surten realment són lliçons de vida, no? I que la Constitució ho diu i empara que una persona, quan ha complert la seva pena, doncs queda extingida la responsabilitat. Però això no treu que hi hagi determinats casos que la societat demani un seguiment d'aquestes persones. I ara no vull parlar només del boig del xandall, sinó que em refereixo també a altres situacions, a les que ens ocupen justament avui, coincidint amb el Dia Mundial contra la Violència de Gènere, no? O sigui, un agressor deixarà de ser agressor i, per tant, la dona es podrà tranquil·litzar un cop hagi complert la seva pena, el seu allunyament. Clar, aquesta és la resposta que tots plegats ens hem de plantejar si estem donant a les víctimes en aquests moments, no? Bueno, en aquest sentit, clar, hi ha perfils molt diferents. Realment hi ha agressors que hi ha un nivell de reincidència molt alt i realment hi ha d'altres que, a través de tractaments, el que passa que tota la línia, el tema dels agressors, és una que crec que és una assignatura pendent, no únicament aquí, vull dir, a nivell internacional. Alba Alfagema i Montserrat Escudé, gràcies per ser avui als matins de TV3 i nosaltres des dels mitjans de comunicació. Es tracta de no deixar de parlar justament d'aquestes qüestions perquè sempre hi ha, veus, alguna trucada, algú que està darrere de les càmeres que necessita d'aquest suport. Gràcies per acompanyar-nos un dia més i dèiem abans